La APDA ha arxivat aquestes reclamacions amb una lògica inacceptable. Exigeix al ciutadà que demostri el dany consumat, quan la seva funció legal i institucional és impedir que el dany es produeixi. En matèria de videovigilància, intel·ligència artificial i càmeres corporals a l'espai públic, arxivar perquè el sistema encara no funciona no és prudència jurídica. És renunciar al control preventiu precisament en l'únic moment en què encara podia ser eficaç. Això és el nucli de tot. I cal dir-ho sense maquillatge. La APDA no ha arxivat simplement 2 expedients. Ha arxivat 2 alarmes tempranes sobre vigilància pública, intel·ligència artificial, càmeres corporals i drets fonamentals. Ha convertit una denúncia ciutadana en una molèstia administrativa. Ha tractat una qüestió de llibertats públiques com si fos un paper incòmode que calia treure de la taula. I això és gravíssim. Perquè la protecció de dades no existeix per fer autòpsies. No existeix per arribar després, quan la càmera ja ha gravat, quan el servidor ja ha processat, quan el ciutadà ja ha estat captat, quan la informació ja ha circulat, quan el dret fonamental ja ha estat vulnerat. La protecció de dades existeix abans. Existeix per prevenir. Existeix per frenar. Existeix per obligar l'administració a justificar-se abans d'encendre la màquina. Però la APDA ha fet exactament el contrari. Ens ve a dir, amb una fredor burocràtica insultant, que mentre el sistema encara no estigui plenament operatiu, no hi ha prou objecte. És a dir, mentre només s'estiguin preparant servidors d'intel·ligència artificial, licitacions, protocols interns, càmeres corporals, autoritzacions pendents i avaluacions d'impacte futures, el ciutadà encara no tindria dret a una tutela efectiva. Hauria d'esperar. Hauria d'esperar que el sistema s'activi. Hauria d'esperar que el gravin. Hauria d'esperar que el placifiquin. Hauria d'esperar que la ingerència ja sigui real. I només llavors, potser, l'autoritat de control es dignaria a mirar. Això no és protecció de dades. Això és arribar tard per disseny. En el cas d'Encamp, la contradicció és brutal. Es denuncia un sistema de videovigilància intel·ligent amb analítica o assistència d'intel·ligència artificial, detecció d'activitats anòmales, alertes i una infraestructura associada a càmeres i servidors. La APDA respon que no consta que el sistema estigui implementat o operatiu. Però el que sí consta és molt més greu. Que el mateix delegat de protecció de dades reconeix que no havia rebut consulta ni documentació prèvia sobre una eventual activació d'analítica d'IA aplicada a les càmeres fins que la qüestió va esclatar públicament. Això no tranquil·litza. Això alarma. També es reconeix que hi havia un concurs vinculat a serveis d'intel·ligència artificial que no estava decidit si s'aplicaria o no a imatges captades per les càmeres i que aquest possible ús havia de formar part d'una avaluació d'impacte abans de posar-lo en producció. I davant d'això, què fa la APDA? No exigeix tota la documentació tècnica, no requereix el plec, no demana el contracte, no imposa un control preventiu, no obre un seguiment reforçat, no estableix una prohibició expressa d'activació sense garanties. Arxiva. És difícil imaginar una resposta més còmoda i més preocupant. Perquè si el sistema encara no estava en funcionament, aquell era exactament el moment d'actuar. Aquell era el moment de demanar la base jurídica. Aquell era el moment d'exigir l'avaluació d'impacte. Aquell era el moment de delimitar les finalitats. Aquell era el moment de saber què vol dir conducta anòmala. Aquell era el moment de comprovar si hi havia risc de seguiment, classificació, perfilatge o inferència sobre persones en espais públics. Aquell era el moment de protegir la ciutadania. Però la APDA ha preferit transformar el moment preventiu en un motiu d'arxiu. En el cas de la Massana, la situació és encara més escandalosa. Es parla de càmeres corporals per a agents de circulació. No parlem d'un element decoratiu, no parlem d'una llibreta, no parlem d'una eina administrativa innocent. Parlem d'un dispositiu col·locat al cos d'un agent públic capaç de captar imatge i eventualment so en interaccions directes amb ciutadans, vianants, conductors, menors, turistes, treballadors i tercers que no han fet absolutament res. La APDA reconeix que hi havia adquisició, preparació, protocols interns i dependència del vistiplau de la Comissió Nacional de Videovigilància. És a dir, reconeix que el projecte existia, reconeix que el sistema estava en fase prèvia, reconeix que s'estava preparant, reconeix que encara faltaven garanties o autoritzacions. I precisament per això arxiva.
És absurd. És com si un inspector veiés una obra sense llicència a punt de començar i digués «Tornin quan l'edifici ja hagi caigut». És com si un metge detectés un risc greu i respongués «Tornin quan ja sigui irreversible». És com si els drets fonamentals només mereixessin protecció quan ja han estat lesionats. La APDA exigeix al ciutadà que provi que les càmeres ja funcionen. Però com ho ha de provar? Ha de perseguir agents pel carrer? Ha d'esperar que el gravin? Ha de convertir-se en inspector clandestí perquè l'autoritat de control no vol exercir com a autoritat? Ha d'obtenir des de fora els protocols interns, els registres d'activació, les configuracions tècniques, les autoritzacions, els informes jurídics i els calendaris d'implantació? Això és una inversió intolerable de la càrrega real de control. La ciutadania no té accés als servidors, no té accés als contractes, no té accés als logs, no té accés als informes interns, no té accés a les instruccions donades als agents, no té accés a la cadena de custòdia ni als terminis de conservació. Precisament per això existeix una autoritat de control. I si aquesta autoritat li exigeix al ciutadà que demostri des del carrer allò que només pot saber-se des de dins de l'administració, aleshores no està protegint la ciutadania, l'està abandonant. La APDA no pot convertir el ciutadà en inspector, el responsable del tractament en font suficient de veritat i ella mateixa en simple espectadora. Aquesta triangulació és letal per als drets fonamentals. La denúncia entra per una porta, es trasllada al circuit del responsable, torna amb una explicació tranquil·litzadora i l'autoritat arxiva. Això pot semblar procediment, però en realitat és una renúncia al control substantiu. El delegat de protecció de dades pot informar, pot aclarir, pot participar en una fase prèvia, però no substitueix la APDA. No és l'autoritat independent. No pot convertir-se en el filtre definitiu d'una denúncia que afecta la mateixa administració a la qual dona servei. Una autoritat de control digna d'aquest nom no es limita a preguntar i creure. Contrasta, requereix, examina, documenta, imposa condicions, fiscalitza, deixa rastre. Aquí, en canvi, la APDA ha actuat com una finestreta de reenviament. I això és especialment greu perquè no estem parlant de tecnologia neutra. Una càmera intel·ligent no és una farola. Una bodycam no és un bolígraf. Un servidor d'intel·ligència artificial aplicable a videovigilància no és una impressora. Una eina capaç de detectar anomalies, analitzar imatges, classificar situacions o activar alertes no és una simple millora de gestió. És poder públic observant l'espai comú. I quan el poder públic observa, registra, classifica o es prepara per classificar ciutadans, el control ha de ser més intens, no més feble. La APDA sembla haver oblidat una evidència elemental. La vigilància no comença quan es prem el botó de gravar. Comença quan es compra la càmera. Comença quan es licita el servidor. Comença quan es dissenya el protocol. Comença quan es prepara la infraestructura. Comença quan l'administració decideix que el ciutadà podrà ser observat abans d'explicar-li clarament per què, com, durant quant temps, amb quines garanties i sota quin control. Per això aquests arxius són tan perillosos. No només tanquen 2 expedients, creen una doctrina de passivitat. Diuen a les administracions, poden preparar sistemes intrusius, poden anunciar-los, poden adquirir-los, poden contractar serveis, poden treballar protocols, poden tenir-ho tot a punt. Mentre ningú demostri que ja està funcionant, la resposta pot ser l'arxiu. Aquesta és una invitació al fet consumat. I en drets fonamentals, el fet consumat és precisament el que s'ha d'evitar. La APDA intenta protegir-se amb fórmules prudents, que l'arxiu no valida el sistema, que si algun dia s'activa haurà de complir la normativa, que caldrà respectar licitud, proporcionalitat, minimització, informació, seguretat i conservació. Però aquestes frases, sense mesures concretes, són decoració jurídica. Serveixen per cobrir l'expedient, no per protegir el ciutadà. Dir «això no valida el sistema» mentre s'arxiva sense exigir l'avaluació d'impacte, sense reclamar protocols, sense verificar la base legal, sense examinar la proporcionalitat, sense requerir les autoritzacions, sense controlar els terminis de conservació i sense establir una vigilància efectiva, és una manera elegant de no fer res. I no fer res, quan es tracta de vigilància pública, també és una decisió. És una decisió a favor de la inèrcia administrativa. És una decisió a favor de la comoditat institucional. És una decisió a favor de l'opacitat.
és una decisió contra la ciutadania. La qüestió no és si la APDA podia arxivar formalment. La qüestió és si havia de fer-ho materialment davant d'uns indicis que apuntaven a tecnologies intrusives en espais públics. I la resposta és clara: no. No havia d'arxivar sense més. Havia d'obrir control preventiu. Havia d'exigir garanties. Havia d'actuar abans que el sistema s'activés. Havia de recordar als comuns que els drets fonamentals no són un tràmit posterior, sinó una condició prèvia. En lloc d'això, ha fet una lectura estreta, pobra i perillosa del seu paper. La APDA ha mirat el problema com si fos una qüestió de prova consumada, quan era una qüestió de risc estructural. Ha tractat la denúncia com si fos prematura, quan era exactament oportuna. Ha convertit la manca de funcionament actual en excusa per no controlar la preparació del sistema. Ha confós absència de dany acreditat amb absència de perill i ha deixat la ciutadania davant d'una promesa buida. Si algun dia passa, ja ho veurem. No. Ja ho veurem no és una garantia, és una amenaça. Una ciutadania lliure no ha d'esperar a ser vigilada per poder preguntar qui la vigila. No ha d'esperar a ser gravada per poder exigir la base legal de la gravació. No ha d'esperar a ser processada per una IA per poder saber quines regles aplica. No ha d'esperar a ser víctima d'un sistema per reclamar que el sistema sigui legal, necessari, proporcionat, transparent i segur. La protecció dels drets fonamentals no és un favor de l'administració, és una obligació. I quan una autoritat independent respon a una denúncia sobre videovigilància, intel·ligència artificial i càmeres corporals, amb un arxiu basat en el fet que encara no està tot en funcionament, aquesta autoritat no està demostrant prudència. Està demostrant una incomprensió profunda del principi preventiu. Això és una falta de respecte a la ciutadania. És una banalització de la intimitat. És una degradació del dret fonamental a la protecció de dades. És una temeritat institucional. I pot convertir-se, si no es corregeix, en una autorització de facto perquè la vigilància pública avanci sempre un pas per davant de la llei. La APDA ha arxivat papers, però no ha arxivat el problema. Ha tancat expedients, però no ha tancat les preguntes. Ha intentat clausurar una alarma, però ha deixat per escrit la prova de la seva pròpia insuficiència. Hi havia sistemes en preparació. Hi havia IA possible o prevista. Hi havia càmeres corporals adquirides. Hi havia protocols pendents. Hi havia autoritzacions per obtenir. Hi havia avaluacions d'impacte a fer o completar. I hi havia drets fonamentals en joc. Per això s'actuarà en conseqüència. S'exigirà que es revisin aquests arxius. S'exigirà que es requereixin les avaluacions d'impacte, els contractes, les licitacions, els plecs tècnics, els protocols interns, les bases jurídiques, les autoritzacions, les mesures de seguretat, els terminis de conservació, els registres d'accés i les garanties d'informació a la ciutadania. S'exigirà que cap sistema d'intel·ligència artificial aplicat a videovigilància ni cap sistema de càmera corporals pugui activar-se sense control previ real, documentat i verificable. Que una autoritat creada per defensar els drets de les persones no pot comportar-se com una màquina d'arxivar preocupacions ciutadanes. Els drets fonamentals no són un obstacle tècnic, no són una molèstia per als comuns, no són una casella administrativa, no són un paper que es prepara quan ja està tot decidit. Són el límit, són la frontera, són allò que impedeix que l'administració converteixi la seguretat, l'eficiència o la modernització en excuses per normalitzar la vigilància. Andorra no pot acceptar que l'espai públic es transformi en un laboratori de control tecnològic sense garanties visibles, sense explicacions completes i sense una autoritat que actuï amb coratge. La APDA ha volgut arxivar, però no arxivarà la responsabilitat, no arxivarà la crítica, no arxivarà la fiscalització pública, no arxivarà el dret de la ciutadania a saber, a oposar-se, a exigir transparència i a defensar-se abans que la màquina s'encengui. Perquè la vigilància pública no necessita només tecnologia, necessita límits. I quan l'autoritat encarregada de posar aquests límits prefereix mirar cap a una altra banda, la ciutadania té no només el dret, sinó el deure d'aixecar la veu.